Hola, avui us vinc a parlar sobre els processos de discriminació. La primera premissa quan parlem de discriminació és que, quan mirem algú, ens formem una primera opinió basada en la seva aparença o en el seu comportament. Només pensem que algú és diferent quan no aparenta ser o no actua com nosaltres esperàvem. Però nosaltres no produïm aquestes imatges generalitzades. Aquestes venen de la societat en la que vivim. Són expectatives creades i difoses per altres persones i pels mitjans a través del llenguatge i les institucions. Quan decidim que una persona sembla diferent, conscient o inconscientment, la incloem en un grup. I sovint aquestes classificacions van de la mà de judicis de valor. De vegades també atribuïm característiques particulars a cada grup. Llavors, quan interactuem amb persones que hem classificat de manera negativa, és llavors quan podem donar lloc a actes discriminatoris. Les persones que són discriminades són, evidentment, les que resulten perjudicades i la discriminació pot ser de caràcter individual i es pot concretar en insults, violència física o també pot ser de caràcter estructural, com per exemple aquelles persones que tenen accés restringit a l'habitatge o a l'educació.